dues germanes molt diferents. Hi havia una vegada Paca i Puca, dues germanes que un incendi va cremar el seu poble, criant-les la mare selva. Quan van ser grans, mentre Paca cercava nens perduts per ajudar-los a trobar els seus pares, Puca els portava a les seves terres per a treballar. Els boscos de Paca eren verds, donant fruits als arbres on la gent tenia gana. Aquestes divines terres les banyava un vell riu, on els nens no dormien a la riba, perquè dos grans guerrers de l'aigua els portaven a cultivar les malvades terres de Puca. D'allí no escapaven, perquè el mur alt que l'envoltava deixava anar oli tot el temps. Un bon dia, Paca va parlar amb la seva germana, perquè deixés marxar els petits, però ella va ordenar als seus guerrers que la fessin fora. Llavors, subjectant-la pels seus braços i cames, la van llançar molt lluny, caient en el poblat dels tigrillos, que com va venir del cel, pensant que era una deessa, la van rebre sobre un llit de cotó. Puca i els guerrers van entrar a les terres de la seva germana, ordenant als nens que treballessin, però no ho van fer, perquè Paca, amb els tigrillos que venien darrere, els va demanar que no es moguessin. Quan Puca i els seus homes es van girar, els felins, estrenyent amb les seves urpes, es van emmotllar com si fossin de plastilina. A Puca li van posar plomes, i va ser un gallitó de les roques, i els guerrers, fixant plomes i becs llargs, els van tornar tocants. Des d'aquell dia cap nen va treballar, però sí van ajudar els seus pares en el camp. Els tres ocells només se'ls va veure volar, indefensos i avergonyits.